I l'Ajuntament d'Artà ha rebut la denegació del Consell de Mallorca per prorrogar les obres de separació de les aigües residuals de la xarxa d'aigua potable del centre del poble. El projecte que finança la institució insular dins del Pla de Projectes de Finançament Sostenibles no deixa moure els terminis establerts de la finalització d'obres per dia 30 d'agost. Si no, els doblers tornaran al banc per reduir el deute del Consell. Artà no realitzarà la renovació de la xarxa d'aigua potable d'aigües pluvials i residuals de la plaça del Conqueridor i dels carrers de Montserrat Balmes i de Ramon Llull, amb la subvenció de 367.000 euros que els atorga el Consell de Mallorca. El consistori al·lega que han perdut un mes en la publicació al BOIP dels procediments de licitació i adjudicació de les obres. Per això han demanat allargar-ne a l'execució fins al 15 de desembre. Com a equip de govern i jo com a balda, dubto molt que aixequi la plaça durant el mes d'estiu. No podem dir una modificació de projecte, per tant, podem fer tot més a una altra zona i intentar fixar recursos propis més a final de temporada, molt més de novembre, que sigui l'ideal. Haurem de veure de quina manera poden aconseguir que el Consell ens doni una mà amb aquest aspecte. Si les obres començaven en el maig, que és quan nosaltres tenim temporada, això afectaria realment a la caixa, vull dir, renous, no podríem posar les terrasses, que al final el turista quan ve cerca el sol i vol estar a la terrassa, i realment econòmicament sí que les afectaria. El termini màxim, però, per acabar i justificar les obres és el 31 d'agost, ja que els 20 milions de romanent del Consell de Mallorca que es destinen al Pla de Projectes Financerament Sostenibles només es poden emprar per això o per pagar el deute de la institució. Molt sap greu, però està molt fermat de mans. La llei motora molt clara. L'any següent, o sigui, l'any següent de superàvit, han de guardar la liquidat o amb inversions sostenibles o lleva deute. En aquest moment, la llei motora està en marxa, i no mordeixa marge. Degut a aquest inconvenient, l'Ajuntament d'Artà continuarà amb els problemes de fuites i males olors fins que puguin aspirar a una altra subvenció.